Per tant, ho he dit, el món local que ens demana? Ens demana que estiguem al seu costat, que l'ajudem, que li posem les coses fàcils. No? Tants alcaldes i alcaldesses que saben també quins són els problemes que tenen els seus ciutadans i que ens demanen que els acompanyem. Crec que aquesta és una de les apostes més ambicioses que farà el govern. Ho he dit, un govern que vol actuar a Catalunya en moltes de les qüestions que nosaltres hem de fer-hi front, sigui l'habitatge, sigui també la lluita contra l'extrema dreta, sigui la lluita contra l'exclusió, a través de, ho he dit, de pobles, viles, barris i ciutats, cadascun de mides diferents. I això significa, ho he dit, acompanyar-ho amb un programa d'inversions de vora 500 milions d'euros, el més ambiciós de la història del govern de la Generalitat, que complementarem també amb aquesta aposta que hem fet per la construcció de 50.000 habitatges, que ha de ser arreu del territori, que ha de ser en col·laboració amb els ajuntaments i que, a més, el seguirà properament quan puguem presentar el desplegament del que ha de ser la llei de barris. No? I, per tant, tres grans línies d'actuació, 500 milions d'euros en inversió, habitatge i llei de barris per fer el programa d'inversió més important de la història de recolzament al món local al nostre país. Una consulta pública arran d'un acord de govern que vàrem presentar fa gairebé 15 dies per rebre justament les aportacions del món local, per identificar com han de ser aquests criteris de la llei de barris, però que sobretot anirà encaminada en aquest àmbit que diem, no? Avui part de la lluita de la igualtat, fins i tot de la democràcia al nostre país, s'està produint en determinats barris del nostre país on requereixen d'intervenció pública. I això vol dir habitatge, això vol dir seguretat, això vol dir equipaments dignes, això vol dir tenir un CAP endreçat o tenir un espai públic endreçat a prop de casa seva. Com s'ha trobat els serveis públics de la Generalitat de Catalunya? S'ha perdut aquests 10 anys que deia durant la campanya? I m'he trobat una organització que els he de dir té moltes ganes, conscient que el país ha viscut una situació de bloqueig en els darrers 10 anys que ha de ser substituïda per una visió de màxima ambició. No? Front al bloqueig, màxima ambició per posar en marxa el país. No podrem tirar el país endavant si nosaltres no canviem, no? Fem un canvi d'enfoc radical per tenir bona gestió, màxima ambició en l'àmbit econòmic. I què m'he trobat? Doncs uns bons servidors i servidores públics que demanen que transformem aquesta administració, que volem una administració amb menys burocràcia, amb menys paperassa, que acabem amb alguns vicis de l'administració que ha introduït, com per exemple el cas de la cita prèvia obligatòria. Crec que aquest és un canvi cultural que demana el país, que va en línia amb el que passa al conjunt d'Europa, i és que nosaltres hem de poder tenir una estructura professionalitzada de servidors i servidores públics. No? Crec que nosaltres hem de poder aspirar a que quan es produeix un canvi de govern, canvien els membres del govern, canvien les prioritats polítiques, canvia l'enfocament, però no necessàriament ha de canviar el conjunt de l'administració. Crec que vostès no coneixeran cap empresa d'èxit al món que quan canvia el seu consell d'administració canviïn 400 persones. No? Crec que en el cas del sector públic nosaltres hem d'aspirar al mateix. Tenim una actitud de respecte. Evidentment, hi ha elements de diferència política sobre diferents models, no? que s'expressen. Poden creure que el model de bronca d'Isabel Díaz Ayuso i les seves propostes de dumping fiscal crec que són negatives pel conjunt d'Espanya, per moltes comunitats i pel Partit Popular. I front a això, nosaltres intentem expressar que som un govern obert, dialogant, que té màxima ambició per Catalunya, que ho vol fer-ho de forma positiva i amb respecte. I aquesta és la fórmula del president Salvador Illa. És a dir, poder entomar un govern que vol liderar des del respecte amb tothom. I crec que, a més, no contribueix a res positiu pel país a aquests climes de crispació màxima. Crec que la gent acaba tenint desafecció quan veu aquestes qüestions de crispació màxima que s'observen en algunes comunitats. No? A més, és que li dic, aquesta bronca que exporta la senyora Ayuso crec que és negativa i perjudicial per moltes comunitats autònomes. I nosaltres hem de poder, tenim problemes compartits amb moltes d'altres. O no és un repte compartit al corredor mediterrani? Entre Catalunya, València, Comunitat Valenciana, Múrcia i Andalusia. Però aquest és un repte compartit que tenim entre nosaltres. D'un país que creu que l'economia, el poder, ha d'estar repartit en el conjunt del territori. I, per tant, hi ha una agenda també compartida amb el conjunt de comunitats.